Noies, us he de dir una cosa. Busco company. Company de què? De ball? De swing? No. De feina? Un soci? Però què dieu? No. Company de pis? Que no, que busco parella. Una parella? Com? Doncs, m'he fet un Tinder. Parella de Tinder. Que no? No, de veritat, que busco algú amb qui compartir la meva vida, amb qui... Vols un gos? Que no vull un gos. Joana, sóc al·lèrgica, Que vull una relació sana. Sana culito de rana, Joana. Sana.